Les estacions d'hivern pallareses d'Espot Esquí i Portainer han obert aquest cap de setmana les seves instal·lacions al públic. Ho han fet amb uns gruixos de neu considerables, que van dels 40 als 120 centímetres de neu pols. Es calcula que entre les dues estacions han passat durant tot el cap de setmana uns 2.000 esquiadors, que han gaudit de les immillorables condicions, sobretot el diumenge. El dia acompanya molt, fa molt sol i la neu està perfecta, tant aquí baix com a dalt. Tot arreu l'he trobat molt bé, estic molt content. Ha valgut la pena vindre avui a esquiar. Ahir vam venir i estava molt malament i per sort avui un dia esplèndid, després del paquetón podem dir considerable i estrenant totes les pistes que ahir no veiem. Es preveu una temporada boníssima perquè realment l'any passat ja ho va ser i aquest any Portainer està a tope de neu. Hem fet molt fora pista, les pistes estan molt ben trepitjades, no hi ha massa gent, vull dir que suposo que és pel temps, també l'afluència de gent no ha estat tan gran, però penso que ens espera una temporada increïble. Feia 10 anys que ni Espot ni Portainer no obrien durant el mes de novembre, un fet que ha estat possible gràcies a les nevades primerenques d'aquesta temporada. Si el temps continua igual, les previsions són molt bones i s'augura una temporada excel·lent. Tot plegat fa que de cara al pont de la Puríssima s'esperi un ple d'ocupació. Estamos muy contentos. De cara al fin de semana que viene se espera, bueno, los hoteles están no llenos, pero una ocupación importante. Parece que estamos a mitad de temporada de la nieve que hay y la calidad tan buena que tenemos. La verdad que está para venir y no perder el tiempo. Este año hay que aprovecharlo. Es una temporada larga y sí, va a estar bien. Ara només falta esperar que la neu continuï caient durant l'hivern amb la mateixa generositat que ho ha fet durant la tardor.